Inicia amb el peu de l'Oca Global Salou a la Lliga Catalana Segona FEB de bàsquet. Mal gust de boca dels de Jesús Muñiz per partida doble, per una banda, per la derrota ajustada contra el Sant Feliuenc, 89 a 90 en un partit en què van tenir l'última possessió, però va faltar encert de cara a Cistella. Amb tot, però, la derrota per un sol punt de diferència no va ser l'únic aspecte preocupant, i és que ja el primer quart va arribar a l'ensurt de la tarda. Va ser en aquesta internada de Víctor Aguilar, al pal baix, el dorsal 8 del Sant Feliuenc es va desequilibrar i va caure sobre la cama esquerra del número 3, Salouenc. Aguilar es recargolava de dolor i va necessitar ajuda per sortir de la pista. Per sort, però, va quedar en un ensurt i va poder tornar a jugar. Les proves mèdiques acabaran de descartar cap lesió a l'empenya i tot apunta a que no es tracta de res greu. Tot plegat en un partit que es va escapar per al Salou perquè els locals van arribar a tenir un avantatge màxim de 17 punts. La renda més gran dels visitants, que van anar a remolc tot el partit, va ser de només 2 punts. Tot el que els de groc i blau havien guanyat a la primera part ho van deixar escapar tornant de vestidors. El nouvingut Juanjo Santana va ser el millor de l'Oca Global Salou amb 17 punts en 24 minuts de joc. Anotació repartida amb 5 jugadors més arribant als dobles dígits, dos d'ells també fitxatges. 15 punts de Kevin Méndez i Juan P. Jiménez, 14 de Víctor Aguilar, 11 d'Iker Montero i 10 d'Adrià Aragonès. Si el Salou vol ser a la final de la Lliga Catalana, està obligat a guanyar l'Iversol CBT al pavelló del Serrallo aquest divendres. Un triomf en un derbi que hauria de ser per 7 punts o més.